Vinga, bona tarda. Comencem roda de prensa postpartit amb Chus Vidorreta, entrenador de la Laguna Tenerife. Chus, si primero puedes hacer una valoración del partido y después las preguntas. En primer lugar, felicitar a Jayo Lleida porque ha tenido la fe para remontar en el último cuarto y ganar un partido que evidentemente se les había puesto muy complicado. Por nuestra parte creo que hemos hecho un buen partido, hemos dominado el marcador pues prácticamente 37-38 minutos. Hemos jugado con mucho sentido, a pesar de la ausencia de Gio Sermadini, pues hemos podido hacer daño también en la pintura, incluso con Tim Abromaitis. Nuestra defensa creo que estaba llevando bien el control de las principales virtudes del Jaiopos Lleida. En el último cuarto, bueno, ellos han tratado de atacar más directo, han tenido éxito, han conseguido primero muchos puntos desde la línea de tiros libres y luego dos triples fundamentales de Bateman y Dani García, que hay que meterlos y tiene mucho mérito. Y bueno, nosotros hemos tenido nuestras oportunidades también, pero hemos fallado dos tiros libres que han sido claves y bueno, pues la última se ha salido. Como digo, creo que hemos hecho un buen partido, hemos trabajado en los aspectos fundamentales con sentido y tal vez el único pero que tenemos es algunos regalos que hemos hecho dentro de las pocas pérdidas, porque solo hemos hecho 9 contra un equipo que es agresivo en defensa, especialmente en casa, en el robo de balón. Solo hemos hecho 9 pérdidas, pero muchas de ellas han sido en primera línea, ¿no? Recuerdo pues 2 de Marce, una de Bruno, otra de Patty Mills, que les han dado canastas fáciles que al final, a la postre, han sido decisivas. ¿Alguna pregunta? Dani. Buenas, Chus. Te quería preguntar por tu recibimiento aquí en el Barris Nord. Había mucha... Vamos a ver si... voy a contestarte, pero digo, ¿hay alguna otra pregunta de baloncesto? Digo, de lo que es juego. ¿No interesa esta? Sí, que voy a contestártela, no, por favor. Estoy diciendo, pero digo para... Aún no he hecho la pregunta. Recibimiento, digo... Dime. Digo, Si podem fer hay alguna, la pregunta. pero creo que... Había una, pero que creo que no, o sea, solo habrá alguna más. Pues una. Pues venga. Una pregunta. Te quería preguntar por el recibimiento del Barris Nord. Cuando se te ha presentado has hecho unos gestos. No sé si te querías disculpar con la afición sobre lo que pasó la temporada anterior en Tenerife. Sin duda, ya me he disculpado en varias ocasiones porque entendí que no había estado, desde luego, afortunado. Ya me disculpé la temporada pasada y, bueno, este año me parecía que para mí, entendiendo además perfectamente la respuesta que pueda tener el público, pues era importante el pedir disculpas públicamente, como las había pedido también públicamente en rueda de prensa el año pasado. Y, bueno, pues sin más, hasta ahí es donde puedo llegar. Es todo algo que sucedió hace ya mucho tiempo y, como el propio Gerard Encuentra ha comentado, pues es algo que ya es anecdótico. Él ha venido a saludarme antes del partido, lo mismo que yo fui a saludarle antes del partido en Tenerife, y le he felicitado ya 2 veces. Por lo tanto, pues extender esa felicitación a Jaiopos Lleida, a Gerard Encuentra, que se le acaba de renovar el contrato y acaba de romper una racha de derrotas que lógicamente podía hacer mella en el equipo y en el club. Pues ya lo tendríamos. Muy bien, gracias. Vinga, comencem roda de premsa postpartit amb Gerard Encuentra, entrenador del Jaiopos Lleida. Gerard, primer una valoració, si us plau. Bueno, donar l'enhorabona a l'equip per la victòria. Bueno, crec que ha sigut un partit que avui hem sortit amb molta energia. És cert que cometent algun error encara, no? Però bueno, davant teníem un rival molt, molt bo, el millor en percentatge de tir de 3 de la competició, el segon millor en percentatge de tir de 2 de la competició, el millor en tirs lliures. Bueno, davant teníem un equip molt, molt bo i sí que és cert que hem tingut algun moment que ells ens han agafat una diferència i en aquestes dinàmiques a vegades aquesta diferència sol passar que mires cap a un altre costat o baixes els braços, no? I jo crec que aquí és on valoro l'esforç de l'equip, de seguir unit, de seguir lluitant, perquè crec que avui sí que la gent marxa molt orgullosa de
com els jugadors s'han buidat a la pista, no? Jo crec que tots marxem molt orgullosos de com hem jugat, podíem haver guanyat o podíem haver perdut, no? Però la sensació d'avui era que no ens guardàvem res, no? Que ho donàvem tot i crec que hem d'agafar aquest partit com a imatge, intentar continuar i seguir amb aquesta mentalitat d'avui i tindre clar que de moment només és una victòria i que no hi ha res fet i ens tocarà, com vaig dir fa 2 setmanes, patir fins al final. Avui ens ha sortit cara, l'altre dia contra el Joventut a casa ens va sortir greu, però l'equip desitja i vol. Quim? Bona tarda, Gerard, Bona tarda. i enhorabona. Gràcies. Setmana de renovació fins al 2029, amb un moment complicat per l'equip, amb aquestes 7 derrotes consecutives. Avui es guanya un partit on s'arriba a perdre 12, es va 34 minuts per darrere al marcador i potser amb el punt més interessant, que és això últim que has dit, amb aquesta reconciliació, per dir-ho d'alguna manera, entre grada i equip. No sé si és la setmana rodona per a Gerard Encuentra. Bueno, és una setmana de felicitat, no? Perquè guanyar et dona felicitat. A més, el club va, com bé dius, va dipositar confiança en un moment difícil, no? Que segurament pocs haguessin fet, i per mi això diu molt de lideratge de les persones que estan al capdavant d'aquest projecte. I sí, content perquè hem guanyat, perquè ens ho mereixíem, no? Perquè fa 2 setmanes aquí contra el Joventut jo crec que també ens mereixíem guanyar i vam perdre, i bueno, perquè com bé dius, tinc la sensació de que avui l'equip ha mostrat una imatge que l'afició vol, no? I ens hem d'agafar això i hem d'intentar entre tots, jo el primer, ser positiu i sumar i sumar i sumar, perquè quan estàs malament les crítiques resten, divideixen, no? Llavors, en aquests moments jo crec que l'equip avui ha sentit molt recolzament i me'n vaig feliç per veure el Barris com ha estat, que ha sigut una festa, i per veure l'equip lluitant, que és la simbologia que ens caracteritza com a ciutat. Dani. Gerard, primer enhorabona. Gràcies. Què ha canviat, diguéssim, dins de l'equip? Per exemple, avui s'ha set molt més vertical cap a la cistella, defensivament molt més intensos, tot i rebre 101 punts. Crec que pots marxar content, no?, d'aquesta defensa. Què ha canviat durant aquesta setmana dins de l'equip? Bueno, al final jo crec que hem jugat amb un punt més d'energia que en altres dies, amb un punt més de desig, i aquí a casa, quan tens això, es crea una atmosfera brutal, no? I, bueno, és cert que hi ha hagut moments delicats, però no et sabria dir si hi ha una cosa que ha canviat, no? Perquè jo crec que quan me sentiu aquí sempre parlo bé del dia a dia, llavors, bueno, peus a terra, 9, queden 9 partits, tocarà patir, hem de tindre-ho clar, no ens vinguem a dalt, no? Ni molt amunt ni molt avall, a celebrar la d'avui, perquè era un partit molt difícil i crec que és una molt bona victòria i equilibri. Hola, Gerard. Hola. Biel Cadilla, de Catalunya Ràdio. Enhorabona per la victòria. Si puc fer 2 preguntes en una. La primera, volia demanar-te es podria parlar de molts jugadors avui, perquè, per exemple, el Melvin ha fet un partit espectacular, no? L'Oriol Paulí també, però l'Adrià, que avui ha debutat, no? Crec que li has donat minuts en moments importants del partit. No sé si això és símbol de la confiança que tens dipositada en ell. I després et volia preguntar, aquesta no t'agradarà tant potser, per com ha estat la trobada amb Xus Vidorreta. L'ambient estava molt caldejat avui amb ell i no sé com ha sigut la vostra relació, diguéssim. Vinga, contesto la primera. Crec que sí, l'Adrià fa molt poquet que ha arribat encara. Són els seus primers minuts a l'ACB, no? I crec que ha sigut capaç d'ajudar l'equip. Ajudar l'equip perquè el Cori, després del cop que s'ha emportat, no podia continuar. El Dani ha fet la 4ª falta personal i necessitàvem un relleu, i l'Adrià ha sortit i ha fet el que millor sap fer, no? Contagiar des de l'energia, des de la defensa, i crec que ens ha ajudat moltíssim i estic molt content per ell. Parlant
pues, ha de seguir madurant, perquè encara pues, té cosetes a seguir millorant i adaptant-se, però crec que va en una bona línia. I pel tema del Xus, pues, poc més a dir, no? Jo crec que ja sabem com ha anat tot i com va anar tot i ja està. Pues, passem pàgina. Algun altre? Gràcies. Gràcies.